Bon dia, companys, soc Marc Oliver d'Arquitecte 360. Avui us vinc a presentar una casa molt i molt xula al Picat. Una casa adosada que trobarem al carrer Balmes. Sisplau, endavant. Fixeu-vos l'entrada, a mà dreta tenim una cuina guapíssima, estil nòrdic, amb illa, zona de televisió, campana, fixeu-vos. Aquí al techo, tots els sostres d'aquesta casa estan baixats. Això te permet posar aquí a les cortines l'arrimadero fixat, tot aquest mobiliari panelat que teniu a la zona de cuina, la tauleta per poder esmorzar i teniu vistes que està molt i molt bé a la zona del menjador. Tenim aquí una sorpresa per vosaltres i fixeu-vos, com sempre, per no fer el vídeo massa llarg, però teniu foc a terra, que això està molt i molt bé, zona de televisions. Aquí, aquest pis, se podria quedar amb els mobles, aquesta casa. El terra és porcelànic, tenim un balcó sortint, tenim un altre balcó a l'altra banda de la cuina, que s'hi pot capir una tauleta tant en un costat com en l'altre. Fixeu-vos, llum indirecte, escales amples, molt xulo, és amb vidre, teniu aquí a mà esquerra, i fixeu-vos, dues habitacions entrant. Aquesta és una habitació individual amb tot un armari empotrat que està fet a mida, que això es quedaria per qui vinguin a comprar aquesta supercasa. Els techos, l'ho he dit, baixats, veieu aquí, no sé si es veu. Hi ha els techos baixats i te permet amagar el que és la guia de la cortina. Te permet canviar la distribució de la il·luminació com se vulgui. Tenim l'interfono. És una casa que té 4 plantes, 3 quartos de bany, l'estil molt xulo. Està prevista de domòtica, fixeu-vos. Domòtica, què ens referim a domòtica? Perquè clar, quan la gent parla de domòtica se pot interpretar diverses coses. Doncs aquí tenim que la calefacció se pot regular des del mòbil, els aires acondicionats també, i totes les persianes també. Però a més, comentar-vos que se pot regular de radiador en radiador. És a dir, tu pots dir des de l'aplicació només connectar els radiadors de la planta 4. Doncs vinga, fixa't quin quart de bany. Amb plat de dutxa, quasi ben rasadet, tipus cobre. La veritat és que el disseny, portes panelades, tot el que és els embellidors de la marca Simon. La veritat és que aquí es nota que s'han gastat pasta i amb gust. Té sensors tot el que fa il·luminació, fixeu-vos. Aquesta és un extra de la planta, que no ho tenen totes les cases, però és una habitació suite principal aquí dalt, que ells ho tenen habilitat com a saleta. Però uns armaris que te queden, aquest llit l'obren si tenen invitats, poden estar aquí dalt amb aquesta planta, i tenen habilitat una zona de treball i estudi. Evidentment, també sortim aquí fora i tenim la terrasseta, que és una terrassa força gran. Doncs bé, company, estem al Picats, jo soc Marc Oliver d'Arquitecte 360, el vostre agent immobiliari de Lleida. Com ja sabeu, 973 10 22 86, i us l'ensenyo. I una coseta, en planta baixa tenim la zona d'aparcaments. Feu-nos una trucada i ho vindreu a descobrir. Ens veiem aviat, com sempre. Un saludo.